Ja sam u Valjevo. Bueno, només us volem dir benvinguts al concert de la Coral. Estem començant les festes de primavera d'aquest any 2011. Esperem que vingueu i disfruteu d'elles. I ara l'únic que faré és fer entrar el president de la Coral i la Coral i que us digui quatre paraules. ¿Vale? Molt bé. Vale. Finalment, la primera part, Blue Moon, de Roja, adaptació de la lletra.